Centre Oftalmològic de Reus, doctors Callizo i Sil Jewels us ofereixen aquest espai. Molt bon dia a tots i totes. L'equip de Canal Reus els saluda des de la plaça Mercadal perquè avui, per fi, per celebrar Sant Jordi, hem pogut tornar a la plaça. Després de 2 anys marcats per la pandèmia, un 2020 on el vam viure confinats i un 2021 ens va haver de fer al Parc Sant Jordi per poder tenir aquestes restriccions i aquest aforament que necessitàvem, avui, per fi, podem tornar a la plaça Mercadal i crec que es nota, La plaça Mercadal està a petar de gom a gom. Els més matinadors i més matinadores han sortit aquest matí i està tothom aquí concertat a la plaça i, a més, esperàvem un temps de pluja i que havia de ploure durant tot el dia pràcticament i ha pogut una mica pel matí, però ara el sol ens permet que la gent passegi lliurement i, de fet, la gent que passegi podrà parlar o podrà trobar-se amb una persona que nosaltres tenim avui per la plaça, que és els ulls de Canal Reus dintre de la plaça, que en aquest cas és la nostra companya Paula Montalvo, amb qui anirem parlant durant el llarg d'aquesta horeta de programa. Paula, per on pares? El que deia, seràs els ulls de Canal Reus i estaràs al mig de la plaça. Doncs sí, bon dia. Com veieu, estic a la peus de la plaça, un ambient boníssim, la plaça està plena de gom a gom. Esperem que l'ambient es mantingui així durant tot el dia, amb aquest sol que al final ha pogut sortir avui, el dia de Sant Jordi. No res, anirem parlant i anirem veient com es manté l'ambient durant el migdia de Sant Jordi. Molt bé, Paula, deixo que vagis a buscar els teus següents convidats, perquè aniràs parlant tant amb paradistes com també persones que han vingut fins aquí per comprar llibres i roses. I nosaltres ho tenim tot a punt, tenim els primers protagonistes per aquí a propet, així que no res, comencem aquest especial de Sant Jordi. I parlàvem de que els protagonistes de Sant Jordi estan presents tot l'any, però a més hi ha persones, que avui és el dia del llibre, però a més hi ha persones que s'encarreguen de divulgar aquest llibre, de fer-lo sempre present, de fomentar l'ús de la lectura, i en aquest cas, Sílvia, tu ets contacontes, molt bon dia per estar aquí nosaltres. Gràcies per convidar-me. I ho dèiem, hi ha persones que es dediquen durant el llarg de l'any a divulgar aquesta lectura, a fomentar l'ús del català, i com per exemple ets tu que t'encarregues d'explicar contes. Explica'ns una mica quina és la feina d'un contacontes, perquè crec que tothom ho sabem més o menys, però hi ha molta més feina darrere del que nosaltres ens pensem. Doncs el contacontes o el narrador oral o el contaire té una tasca que és la de comunicar. És un acte de comunicació perquè aquell que escolta no és un públic, és un interlocutor. I depèn d'aquest interlocutor, el contaire ha de saber adaptar allò que està explicant. Sempre sap el que vol explicar, però a vegades aquest camí, aquest recorregut del conte canvia i potser treu coses o afegeix petits detalls. De fet, em sembla molt curiós perquè ja la forma en què m'estàs contestant ja és com si m'estiguessis explicant un conte. I tant. I és que tu, Sílvia, no només et dediques a explicar contes als més petits, sinó que també ho fas amb adults, no? Sí. Adults, ara fa temps que no ho faig. M'he dedicat més al públic infantil. Vaig a les escoles, a les biblioteques i compagino la tasca de narradora amb mestra de teatre a les escoles de primària. De fet, podem dir, que això no ho sap la gent, però ja ho podem avançar, que tu avui ens podràs explicar un conte i, de fet, ho fas, em comentaves, que no només és la teva veu, sinó que també t'ajudes per altres materials. Com, per exemple, avui en trobem uns quants i jo puc avançar que hi ha un drac i unes taronges. Sí. Avui explicaré una rondalla. Les tres taronges de la vida. I per què una rondalla? Perquè el llibre també és important a l'hora de recollir tota la tradició oral dels contes del nostre territori. I aquesta rondalla de les tres taronges de la vida té els elements típics per aquest dia. Hi ha un drac, guardià d'un tresor, que són tres taronges, que en molts contes surten pomes d'or. Però aquestes pomes d'or sabem que es refereix a les taronges, que venien de molt i molt lluny. O sigui, que no ens explicaràs la llegenda típica de Sant Jordi, sinó que són altres maneres d'explicar-ho. Sílvia, més coses. No només et dediques a... És a dir, ara et donava la pregunta. De fet, moltes vegades aquesta narració comentàvem que ho fas amb elements i també et volia preguntar que... Suposo que un dia com avui és important que es posi en valor la vostra feina i s'agraeix que vulguis o no, hi hagi un dia dedicat al llibre, no? I tant. El llibre és
potser un dels invents més impressionants que ha fet la humanitat, no? Perquè el llibre sempre ens acompanya, perquè la història... Nosaltres estem fets d'històries i ens relatem. I moltes vegades ens trobem reflexats en les pàgines, en aquelles paraules que han escrit, no? I moltes vegades potser empatitzem i ens ensenyen, els contes tradicionals ens ensenyen que hi ha un camí que ens guia i que el més petit de tots, el príncep més esquifit, aquell que no vol ser rei, ho aconseguirà, no? I la tasca del llibre, en aquest cas dels folcloristes, no?, que han recollit totes aquestes històries i rondalles, és molt important. A més dels àlbums il·lustrats. Mm-hmm. Això és una altra cosa. Jo m'he especialitzat més en la rondalla tradicional. També explico amb l'àlbum, no? Però aquestes són històries on la imatge és molt important. I el narrador, la imatge... la fa amb la seva veu i amb el seu cos. Mm-hmm. Sílvia, són llibres que has escrit tu? Agafes llibres d'altres persones, d'altres autors? Tu escrius? No escric, no. Bueno, escric per mi, però no escric. No oficialment. No. Jo em dedico a contar, a explicar, no? A posar veu a històries que ja estan a prop nostre, no? I afegeixo coses i trec coses. Les pots variar, aquestes històries? I tant. Bueno, el que és important és que quan tu expliques un conte tradicional puguis conèixer moltes versions. I aleshores, allò que es manté en cada versió és el símbol. I allò es manté i allò és important. I allò és el que explica realment la importància d'aquesta història. A veure que no em ligui. Llavors podríem dir que el conte que tu ens explicaràs avui té una part de la llegenda de Sant Jordi, però no té una part de la... És un conte tradicional on surt un drac. On surt un arbre que té tres taronges que són màgiques. I surt un príncep, però no és el típic príncep, no és un cavaller, no és una llegenda, és un conte. Sant Jordi està acotat a un territori. El conte és universal, no té fronteres. Mm-hmm. Entenc. Aquesta setmana com ha sigut per a tu? Imagino que molt emocionant, perquè a més comentàvem que tornem a plaça, eh? La gent va passant per aquí, va saludant, sí. I a mi m'hi posen una mica encara. Sí. Avui tornem a plaça i això vol dir que durant aquesta setmana, a més ho parlàvem a Canal Reus, aquests dies al Notícies, les escoles s'han volcat per fomentar la lectura entre els més petits i s'han fet actes de tota mena. Imagino que per una persona que es dedica, com tu, a explicar contes, sí, ha sigut una setmana bastant intensa. Sí, intensa i agraïda, no? Que la gent confiï en els narradors per fer activitats de foment a la lectura, no? I per donar a conèixer àlbums, històries, autors locals... I sense la mascareta, no? Que també és molt i molt important. Veure el somriure dels nens... Tot... Però també volia dir que la mascareta sí que és un impediment, no? Però els ulls també parlen. I potser li hem donat més importància durant aquests anys que no ens hem pogut veure a les boques, a les expressions, no? Fa cert que tenim? Sí, perquè el nen no només riu amb la boca, riu amb els ulls, riu amb el cos, perquè s'aixeca, s'emociona, i també la mascareta ens ha donat l'oportunitat de comprovar que som un tot, no només la boca, no? Parlem només d'aquests dos anys de pandèmia, però en el cas de la teva experiència, com ha evolucionat el contacontes des de l'inici fins ara, en el que tu tens, en el temps que portes tu treballant? Jo fa 20 anys o més que faig de contacontes, de narradora. Aleshores, jo he tingut la sort de que no m'ha faltat feina. M'han seguit trucant i jo ho he fet a fora, a l'exterior, aquí a Tarragona, Reus, fa bon temps, jo soc de Lleida, ja fa molt fred, hi ha boira i aleshores és d'agrair. Estic en un puesto que a l'hivern puc fer contes a l'exterior. I també és una oportunitat, no?, per treure el conte al carrer i no a l'aula. Que és molt maco. Sí. Molt ràpid abans d'acomiadar-te i de deixar que vagis a preparar tot el que has de preparar, on et pot trobar la gent que et vulgui buscar? No tinc pàgina web. No tens pàgina web? Xarxes socials, això que es porta tant? Instagram. Tinc Silvia Palazón _narradora
i allà podem veure tot el que faig i estar informats. Genial, Sílvia, doncs et deixem ara un moment, et prepares i tot això, i nosaltres un moment ara per connectar amb la nostra companya Paula Montalvo. Paula, escolta'm una cosa, t'he de dir que nosaltres estem fent aquest especial de Sant Jordi, però a més, molt ben vestides i molt ben conjuntades, perquè hem de dir que els companys i amics de Sílvia ens han deixat unes joies precioses i tu em sembla que portes també un anell. Preciós l'anell, de veritat. Jo porto les arracades, porto el collaret, porto l'anell, tot conjuntades. Són unes joies que hem de dir que fan especials per Sant Jordi, que ja porten uns anys fent-ho i que si els voleu aconseguir aquesta col·lecció que tenim nosaltres, els podeu trobar al Camí de l'Aleixar, al número 71 d'aquí de Reus. Paula, et deixo que tu mateixa ens expliquis com és a la plaça, on et trobes i si tens convidats. Doncs mira, la veritat és que, com podeu veure, no hi cabem, està a la plaça Mercadal de Gom a Gom. La veritat és que sí, que tinc convidats, he trobat unes reusenques que estan donant un tomet aquí, busquen contes, a veure quins contes els agrada. Tenim a la Laia aquí. Laia, bon dia. Hola, bon dia. Explica'ns, com veus aquest Sant Jordi tornant a la normalitat després de 2 anys de pandèmia? Espectacular, i sort que ens aguanta el temps, ens pensàvem que ens plouria i hem vingut a la plaça, i la veritat és que no s'hi cap. Quines sensacions dona? Perquè, clar, just les mascaretes ens les hem tret fa molt poc. No sé si us sentiu còmodes, com veieu el dia? Sí, per ara sí, a l'aire lliure ens sentim còmodes. I, doncs, amb aquest dia que fa, ve de gust, no? Comprar llibres i comprar roses i estar amb la família i els amics, i molt bé. Quins plans teniu per avui per aquí, Reus? Donareu un tomet per aquí o què fareu? Donarem un tomet i comprarem un conte per les nenes i després a dinar amb família. Doncs ara també parlarem amb la petita Edna, que ara s'està mirant un conte, i li preguntarem a veure a l'Edna quins contes són els més que t'agraden a tu. Explica-m'ho. El de Planeta Terra. De Planeta Terra. I d'animals, i això, t'agraden també els contes? Ja n'has vist algun per comprar-te'l? Sí o no? I quin te vam comprar ahir? El de Sant Jordi. Un de Sant Jordi, no? Un Sant Jordi, ja ho veus, un típic d'aquestes dates, Paula. No sé com ho anireu veient vosaltres des del Contacontes. Jo segueixo rondant per aquí per la plaça i anem veient més com va l'ambient i vaig buscant més convidats. Perfecte, Paula. El planeta Terra, eh? El planeta Terra, que és important cuidar-lo i que, de fet, si no, no passarien coses com la que ha passat avui, que justament... Que coses del directe, que la gent passa pel mig, bueno, no passa res. Que justament, si no, no hagués fet el temps a agafar i que nosaltres ho agraïm, però hem de dir. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem. SIL neix de la unió entre arquitectura i joieria. Joies creades amb tècniques innovadores combinades amb l'última tecnologia d'impressió 3D, on el client pot fer realitat les seves aliances de boda, joies personalitzades o joies especials. Peces de disseny basades en conceptes i formes geomètriques combinades en or, plata i pedres naturals, reversibles, versàtils, combinables, còmodes, per portar-les en qualsevol ocasió. També oferim serveis d'arquitectura amb un assessorament personalitzat, treballant amb la tecnologia més innovadora i amb els millors acabats. SIL Arquitectura i Joies. Ens trobem a Reus, al Camí de l'Aleixar número 71. Clínica oftalmològica Reus Doctors Callizo, dedicada al tractament integral mèdic i quirúrgic de les patologies visuals des de fa més de 30 anys. El nostre equip mèdic disposa de tecnologia d'última generació, oferint així el millor tractament per als nostres pacients. Els nostres especialistes donen solució en cas de cataractes, glaucoma, retinopatia diabètica o cirurgia refractiva i de la presbícia, entre altres patologies. També disposem de servei d'oftalmologia pediàtrica. Els nostres quiròfans són exclusius per al tractament de la cirurgia oftalmològica, homologats pel Departament de Salut de la Generalitat. Demana cita al 977-322-408 o al Camí de l'Aleixar 51, a Reus. I hem tingut la visió d'un contacontes, la Sílvia que ens explicava la seva experiència i que de fet ho preparava tot per ara en breus moments explicar-nos un conte amb nens i nenes que s'han anat acumulant aquí al set de Canal Reus, però a més hi ha altres persones que també contribueixen a fer llibres i de fet hi ha persones que li posen color i els posen macos. Montse, aquest és el teu cas, eh? Els poses bonics i els dones color. Ets il·lustradora. Sí. Bé, soc il·lustradora i dissenyadora i llavors tinc les dues facetes, no? El fet de poder-los il·lustrar
i també muntar-los després per poder-los imprimir. Què prefereixes o què t'agrada més, il·lustradora o dissenyadora gràfica? Ostres, són diferents, eh? Parlem, suposo que la gent ja sap que és cada cosa, però són coses superdiferents. Amb una pregunta molt difícil, perquè jo estic treballant de les dues coses. El fet és que jo sempre m'ha agradat molt la il·lustració i sempre he il·lustrat des que era petitona. I ara escollir és molt difícil, estic treballant de les dues, tot i que estic intentant potenciar molt la il·lustració. De fet, la gent que estigui veient ara Canal Reus està podent veure aquests dibuixos que fas tu i sobretot molts que has fet al voltant de Sant Jordi. Sí. Què et passa amb Sant Jordi? Fas mil il·lustracions de Sant Jordi. Bueno, és que Sant Jordi sempre té molta màgia, és una llegenda que la pots explicar de moltes maneres i llavors tens l'oportunitat cada any de fer una versió diferent, no? D'explicar com et sents, d'explicar tot el que està passant al teu voltant. Durant el confinament, per exemple, vaig fer unes il·lustracions que eren com t'estaves sentint en aquell moment, no? I ara doncs, també he fet una il·lustració aquest any, també hi surt el símbol de la pau, no? Una miqueta per explicar que en aquests moments ens estem sentint una miqueta tristos, no? Per aquesta situació. Doncs és que m'agrada molt Sant Jordi. M'agrada molt. De fet, durant la pandèmia vas poder fer il·lustracions de Sant Jordi, mascareta, bueno, de formes diferents, no? Sí. Les il·lustracions una cosa que tenen és que pots adaptar-ho com tu vulguis, sí, no? I pots fer el drac d'un doncs, altre color o pots Clar. Fer el príncep sent una princesa i amb mascareta. Sí, sempre. Bueno, durant l'any de la pandèmia sortien Sant Jordi i Santa Jordina, que pot ser princesa o pot ser Jordina, i es barallaven una mica amb un drac, que no era un drac, era un coronavirus. I doncs va ser una mica les vivències que estava tenint amb els meus fills, que estaven a casa, i vam intentar passar el Sant Jordi d'una manera més entretinguda i jo vaig il·lustrar moltíssim, moltíssim. Fins i tot vam fer una pancarta per penjar-la al balcó, vam fer una altra per penjar-la de l'alterrat i ens anàvem saludant amb els veïns. Com és el procés de la il·lustració? Ara em comentaven que se pot veure, o estan veient sí. imatges de com tu ho fas. Quin és el procés? És a dir, és una idea que passa per la teva ment, t'inspires o t'ho demanen? Si és un encàrrec, normalment intento centrar-me en el que vol transmetre, tant si seria una empresa com una institució, intento centrar-me en la idea i buscar que tingui coherència amb l'estil gràfic o la imatge corporativa. Si és una il·lustració pròpia, doncs llavors ja és una altra història. Ja començo, doncs, normalment, amb tot, fas un esborrany, intentes que la composició sigui més o menys correcta, si no la vas ajustant, i vas dibuixant. Ara, actualment, com ja ho heu vist, estic treballant molt amb digital i vaig amb la tauleta tot arreu. De fet, la porto ara mateix a la bossa, per si en algun moment necessito plasmar aquestes imatges tan boniques que hi ha que estem vivint avui aquí. Parlava que part del color d'un llibre el poseu vosaltres, els il·lustradors. En el teu cas, has il·lustrat portades de llibres, només fas interiors? Explica'ns una mica. Bé, he fet una miqueta de tot. Fa un parell d'anys, durant el confinament justament, vaig maquetar un llibre que no el vaig il·lustrar jo. El va il·lustrar el Subilano Viols, molt bonic, per una biblioteca de Salou. I aquell el vaig maquetar jo, les il·lustracions les feien totes ells, i jo les vaig respectar al màxim, col·locava el text i després doncs, la part d'activitats i tot això sí que ho vaig il·lustrar tot jo. I després sí que n'he fet algun de llibre propi. El Sant Jordi passat presentàvem un llibre de cultura popular a Tàrrega, que és el poble d'on soc. Mm-hmm. I aquell sí, el vaig fer tot sencer, tant el disseny com les il·lustracions. I bé, ara estem preparant un altre llibre aquí amb unes companyes de Reus que espero poder-vos ensenyar en uns mesos. No ens pots fer cap pinzelladeta? Bueno, un petit avançament. Seria un contrapensat per dones. Per dones, molt bé. Però seria per tothom, Però un conte molt bonic. Cap a quin mes l'hem de treure, aquest conte? No ho sé, encara l'estem gestant, estem analitzant una miqueta, hem fet unes entrevistes amb companyes i estem ara doncs, preparant una miqueta la història i creant una mica els personatges. Ara el que sí que hauré de fer doncs, és imaginar aquests personatges no?, que han de sortir el conte, com han de ser i què ens explicaran. I llavors, doncs, ara és un procés molt bonic, el procés
de creació. Mònica, com canvia des que tens la idea fins que... Ai, Mònica, Montse. Des que tens la idea fins que acabes sortint aquest llibre i aquesta il·lustració feta, el procés de com comença, com acaba, és molt diferent? Perquè, clar, idees en tenim moltes, però plasmar-ho no crec que sigui tan fàcil. Bé, de fet, no he començat a preparar esborranys ni res fins que no tinguem la història ben definida, perquè tu quan tens la història és quan pots posar una mica cara als personatges, buscar l'estil gràfic del que seria la història. No acostuma a canviar molt. Un cop ja tens els personatges definits i l'estil que vols tindre durant tota la història, no acostuma a canviar molt. De fet, quan ja tens els personatges, jo diria que per part meva no canvia massa. Estarem pendents d'aquest llibre i, de fet, hem de dir que aquí tinc un cartell, bueno, un pamflet, que a més la gent de casa ho pot veure. Aquí una cosa que surt aquí a la tele, que nosaltres ara no veiem, que això ho has fet tu, és una il·lustració que has fet tu, que en aquest cas has jugat amb el drac de Sant Jordi i amb la rosa que tenim a Canal Reus. Sí, bé, jo estic supercontenta de poder aparèixer a casa vostra amb aquest logo, un dia tan especial i tan bonic, i sí, podíem aprofitar la rosa perfectament. La Rosa de Reus i l'hem encabit aquí. I ha quedat la mar de maco. Jo no és per fer-te la pilota, però és la veritat, ha quedat molt maco, Montse. No només fas Sant Jordi, parlàvem tot el rato de Sant Jordi, d'aquest llibre que ens explicaves, tu tens la teva empresa, que es diu Crealia. Sí, correcte. Com et pot trobar la gent? Bé, em poden trobar per la pàgina web o per Instagram, també. Tots els encàrrecs de coses que vulguin fer, d'il·lustracions que tinguin a la ment, de, no sé, penso en... no ho sé, alguna comunió, alguna cosa que vulguin posar una il·lustració teva, per exemple, gent que es casi, que vulgui fer il·lustracions també, tot a través d'Instagram. Poden anar a la pàgina web i a la direcció amb el correu electrònic i allí poden, o per telèfon, poden consultar el que vulguin. De fet, n'he fet ara unes quantes de recordatoris de comunió, invitacions... Home, ara que es pot tornar a fer una altra vegada amb normalitat. Sí, ara que es pot tornar a fer, tothom té moltes ganes de fer coses. Sí, molt sí. Bé, Montse, doncs moltíssimes gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. No marxis, que primer anem a parlar amb la nostra companya Paula. Li pregunto, a veure, Paula, moníssima, perquè tu també portes una targeta com la meva, per on pares? Mira, doncs estic aquí a la Mercadal encara, veient l'ambientasso que hi ha, perquè la veritat és que hi ha moltíssima gent. Ara m'he trobat amb dos amics meus que els vull preguntar a veure quin llibre es compraran. Marc, Clara, bon dia. Hola, bon dia. Expliqueu-me, quin llibre comprareu aquest Sant Jordi? Jo amb ella li compro el de Gabriele Ferreter, el de Els dies i... Les dones i els dies. Les dones i els dies, no? I jo li regalaré el de la Maria Nicolau, Cuina o Barbària. No sé com veieu, acabeu d'arribar aquí al Mercadal, no sé com veieu l'ambient, perquè hi ha moltíssima gent. Bueno, pues està molt maco, feia anys que no es veia d'aquesta manera i la veritat és que dona molt de goig veure aquest ambient. T'agòbia una mica i tot, de tanta gent, però, ostres, s'agraeix un Sant Jordi normal. Doncs ja ho veus, Paula, nens petits, parelles, que també hem vist una parella que s'han declarat de matrimoni, o sigui que estem vivint un dia de l'amor aquí a Catalunya, aquí a la plaça Mercadal de Reus, maquíssim, la veritat. Segueixo buscant gent per veure com va la jornada. Paula, que bonic que et demanin matrimoni el dia de Sant Jordi. I a més amb aquest sol i tot, jolín, que maco, i tu enredant els teus amics. A moment ara, perquè parlàvem, hem parlat amb una il·lustradora, hem conegut també un contacontes, i de fet aquests dies el que fèiem era conèixer els booktubers, que és un concurs que s'ha fet aquí a Reus, de joves que el que fan és, a través de les xarxes socials, fomentar l'ús de la llengua i també fomentar l'ús de la lectura i també fomentar l'ús del català. Coneixem i veiem com va ser aquesta presentació i aquesta entrega de premis. També hi havia vídeos amb molts likes i, clar, ens ha sorprès. Sí, va haver un altre grup que va estar allí fins a l'últim moment, però al final vam remuntar. Sí.
sembla una manera original de fer que la gent expliqui el que li semblen els llibres i l'opinió. Una manera de cuidar a llegir, que és el que importa realment. El Premi Creatiu és per a Tàrracus Zai, de l'Institut Gaudí. Com heu vist ara, m'he llegit el llibre de Porta Amagat de Maria Oruña? No. O sigui, jo venia amb la intenció de dir, bueno, vinc aquí a veure els premis i tal, però no, guanyar no m'esperava. Tu què és? Soc la Sofia. I jo, la Juli. I avui us parlarem d'un llibre. Sabeu qui és? Sí, a les dues ens ha agradat molt la lectura i bueno, vam veure aquesta oportunitat de presentar-nos les dues i participar en un concurs tan bonic com aquest. I a més que les dues estàvem llegint un llibre alhora en aquell moment i va ser com, és perfecte el moment. Fomentar l'ús de la lectura i la llengua a través de les xarxes socials, que és una cosa que els joves tenen més que per la mà. Sílvia. Hola, bon dia. Bon dia. És el que preteníeu amb aquest concurs de Booktubers, no? Doncs sí, va ser iniciativa d'unes professores de secundària que també estan involucrades amb l'Òmnium, que ho van proposar i també ho van proposar a Canal Reus, i des del Pla Educatiu d'Entorn vam pensar que era una molt bona idea, més sortint del propi col·lectiu educatiu, i ho vam impulsar ja fa uns anyets enrere. Sí, de fet, aquesta era la tercera edició d'aquest concurs. Com va anar la presentació? Bueno, jo vaig poder ser-hi, però per tota la gent que estava des de casa, com va ser? Doncs jo em penso que va quedar bastant bé, perquè vam convidar els tres centres que van participar que poguessin venir almenys una part representativa dels alumnes que hi havien participat, i llavors vam fer que hi hagués un actor que fes de presentador de l'acte per donar-li una mica aquell to d'humor i que fos més informal. Val? I bueno, llavors les autoritats que van fer l'entrega dels premis, que crec que van ser uns bons lots de premis també, no? Em sembla que pel que he recollit els van agradar. I, bueno, ara en parlarem amb la Maria, que continuem amb tu. Es van repartir quatre premis, en aquest cas un, que era el vídeo més votat per públic popular, i llavors hi havia tres altres categories, no? Lingüístic, creatiu i clàssic, si no m'equivoco. Sí, bueno, de fet n'hi havia un altre, que era el poètic, que es va declarar desert perquè no es va llegir, o sigui, cap grup va llegir un llibre de poesia, que és una cosa que haurem de treballar més, i per tant aquest es va quedar desert, i la resta, les altres tres categories, bueno, es va donar un premi a cada una d'elles, val? Què és el que valora el jurat? Com a part del jurat, què és el que més valoreu? Bé, jo, enguany jo no he estat en el jurat, però sí que hi va anar el regidor en nom de l'Ajuntament. En la categoria de lingüística es valora la facilitat d'expressar-se en llengua catalana, perquè poden llegir els llibres en la llengua que vulguin, però a l'hora de fer el vídeo l'han de fer en català. Val? Llavors, la facilitat d'expressar-se, la riquesa de vocabulari, l'entonació... en conjunt, no?, una mica que quedi coherent i que sigui fàcil d'entendre i ric, també. Llavors hi hauria el creatiu, que es valora una mica la tècnica, la creativitat, la posada en escena, bueno, la imaginació a l'hora d'explicar el llibre i recomanar-lo. I l'altra categoria seria el clàssic, que és una mica un conjunt de tot, però sempre i quan s'hagi llegit un llibre que es considera clàssic, diguéssim. De fet, la Maria és una alumna que, de fet, ha guanyat un d'aquests premis, el Premi Lingüístic. Maria, això vol dir que sou els que millors heu utilitzat la llengua catalana. Sí, jo crec que sí, i vam guanyar amb el llibre de Mentida, que crec que és un llibre bastant interessant i que sobretot s'enfoca en els de la nostra edat, i el recomano bastant. Ens transmet també molt sobre la vida quotidiana que pot passar als adolescents, llavors està bastant bé, ens va agradar. De fet, és un llibre que vau escollir, no sé si eren a la teva escola, però hi havia molts vídeos que anaven enfocats d'aquest llibre de Mentida. Com és que vosaltres vau decidir tirar endavant aquest llibre? Bueno, la professora en escola ens va dir que si ens transmetria bona vida aquest llibre, llavors després de llegir-nos-lo i fer l'examen i tot, ens va dir si ens agradava i si el podria transmetre al següent curs, i nosaltres vam dir que sí, perquè crec que ens va agradar bastant i que, sobretot, per gent de la nostra edat està molt bé.
De fet, tot el treball que hi ha darrere del vídeo és bastant, perquè vosaltres avui heu d'escollir tema, que com deies, heu escollit aquest llibre Mentida, però no només això, havíeu de gravar-vos, bueno, escriure el guió, gravar-vos, editar-ho i enviar-ho. Com ha sigut aquesta feina? Hem de dir que sou quatre membres del grup, que ets l'única que estàs aquí com a representació. Bueno, doncs vam estar parlant, primer vam fer el guió, vam crear coses, les dues primeres classes, vam pensar com fer-ho, les escenes, i a partir d'allí ens vam anar tirant sobre la marxa i doncs va quedar com va quedar. Una del nostre grup doncs va editar el vídeo i li va quedar bastant bé i allí a partir d'allí el vam enviar i ja està. És que jo t'anava a dir, nosaltres a la tele editem, vosaltres que no esteu acostumats i que no, imagino que no haureu utilitzat un programa d'edició mai, no és feina fàcil. Maria, com vau decidir entre tots distribuir-vos la feina? Com us heu fet? Perquè també això fomenta el treball en equip, no? Treballar no és el mateix fer un treball sol, que tu saps el que vols fer, que treballar amb tres persones més. Bueno, en veritat, tots vam fer com el mateix treball, perquè tothom ficava idees, tothom gravava, ens anàvem repartint la feina. Tot va ser així, així de la nada. Maria, ai Maria, jo ja vaig barrejant. Clar, ha passat tanta gent per aquí que jo ja vaig. Sílvia, Maria, Montse, hi ha una altra Sílvia, que és la noia que ens ha explicat el conte, que també s'està preparant. Sílvia, com dèiem, al final també no és només un treball individual, treball en equip. Què és el que els hi proporciona, ja no, només el fomentar la llengua i l'ús de la lectura i tot això, sinó que més els hi proporciona als alumnes de tercer i quart d'ESO, que ja en res hauran d'escollir també el que volen estudiar en un futur? Bé, jo crec que aquesta proposta és interessant pels centres educatius perquè els hi proporciona una eina didàctica per fomentar la lectura, que és una mica l'objectiu també del treball, fomentar la lectura, el gust per la lectura, perquè fa que s'esforcin en haver d'explicar a altres companys de la seva edat, a través del vídeo o com sigui, però s'han d'esforçar en recomanar-lo o no, si no els agrada. És a dir, han de fer com una part de metacognició de què és el que els hi ha portat el llibre. I el fet de treballar un equip és una de les eines d'aprenentatge més bones que hi ha, no? L'aprenentatge és social i, per tant, tot allò que comparteixes ho aprens millor que si ho fas tu individualment i fas un estudi personal, no? Totalment, i al final, de cara al futur, a l'hora de treballar, també treballes en grup i no treballes individual. Exacte. Per tant, acaba anant tot, bueno, tot sobre rodes. Sílvia, Maria, moltíssimes gràcies per acompanyar-me aquest ratet. Moment ara per connectar una altra vegada amb la nostra companya Paula Montalvo, que estarà per aquí a la plaça. A Paula, on pares? Jo és que amb tanta gent jo no et veig, eh? És difícil no veure'm, eh? No sé. A veure, espera, que vaig mirant. A veure, aixeca la mà. No et veig. No em veus. Saps què passa, Paula? Jo he de tornar una altra vegada que em mirin la vista, perquè jo porto ulleres de normal. De fet, quan alguna vegada m'han vist a la tele la gent m'ha de veure amb ulleres, però m'he de tornar a anar al centre oftalmològic de Reus dels doctors Callizo perquè m'ho tornin a revisar, perquè jo crec que tenia astigmatisme, però jo ara crec que tinc més coses. On estàs? A veure, explica'ns, què tens per aquí? Doncs mira, seguim donant toms pel Mercadal. La veritat és que segueix de gom a gom. A veure, ara estan començant a caure quatre gotetes de no res, però esperem que segueixi aguantant el bon temps que estem fent. Hem parlat de contes, hem parlat d'enamorats, ara anem a parlar de roses, que és l'altre tret característic del dia de Sant Jordi. Llavors, per això tenim aquí amb nosaltres a la Tere, que és del Racó de les Flors. Tere, bon dia. Hola, bon dia. Feliç Sant Jordi, també. Sí, moltes gràcies. Feliç Sant Jordi per tothom. Tere, expliqui'ns, aquí tenim tot tipus de roses, com va el dia? Perquè la rosa, clar, és una cosa que es regala moltíssim per Sant Jordi. Sí, mireu, va però superbé, perquè estàvem espantats, dic, és que no, arribarem al migdia i no tindrem roses, i hem hagut de trucar a la botiga, que ens tornessin a portar més roses, bé, va molt bé. La gent, veig que aquí a Reus compleix, eh? I gasta, gasta. També pel bon temps que s'està aguantant. També, també. És que jo he sortit de Vilallonga que plovia. Jo vinc a Vilallonga. I diu, ui, malament, malament. I hem arribat aquí, després d'una miqueta, que m'ha deixat a sortir el sol. Dic, què és això? Estem al paradís de Reus. Això també imagino que anima la gent a sortir i a comprar roses, llibres, tot el que sigui. Sí, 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 anima molt. I ara estem molt pendents del temps, que ven algun nuvolet, però esperem que s'aguanti. Expliqui'ns, Tere, les roses són molt importants pels floristes com vostès? Sí, són molt importants. Són per Tots Sants i ara per Sant Jordi és quan es ven més roses i és molt important que la cosa vagi bé perquè s'està passant d'uns mesos, més a més de la pandèmia, estem passant uns mesos que és molt fluixa la cosa i ara, doncs,
avui esperem que vagi molt bé. Creuem els dits. Creuem els dits. Explica'ns una miqueta, quin tipus de roses tenen per aquí? Aquí tenim roses naturals, amb els seus components de Sant Jordi. Després tenim la rosa preservada, que és una rosa que està, perquè s'entengui una cosa així, és dissecada, li treuen... I hi ha molta gent que cada any no compra una perquè, lògicament, són més cares i aconsegueixen fer un bon pom d'aquestes roses, que només cal treure'ls amb un pinzellar a la pols i no es fan molt bé. I estupenda. I, bueno, i la rosa principal, la vermella, de tota la vida, no? Sí. Doncs bé, Tere, esperem que el dia acabi d'anar bé, que el temps, sobretot, aguanti i que venguin moltes roses i que esperem que els vagi super, super bé, la veritat. Moltes gràcies. Companys, ja ho veieu, un ambientàs aquí a plaça Mercadal. Esperem que segueixi així tot el dia i que la gent regali moltes roses, compri molts llibres i gaudeixi molt de la Diada de Sant Jordi. A veure si aguanta aquest temps, que ara ho comentàvem. Estaven caient les primeres gotetes, però sembla que paren i que no tenim problemes de pluja, i però el sol ha marxat que el teníem aquí fa un moment i els núvols ara l'han tornat a tapar. Parlàvem amb contacontes, amb il·lustradores, i evidentment un dia com avui, si parlem de llibres, no podem parlar amb una, no parlar amb una escriptora. Núria, molt bona tarda, molt bon dia. Molt bon dia. Molt bona tarda. En aquestes hores jo crec que sí. Ja es pot dir molt bona tarda. Amb què t'inspires, Núria? L'altre dia buscava informació teva per fer l'entrevista i vaig llegir que t'inspires en coses quotidianes, amb tonteries que veus tu el dia a dia i dius, doncs potser això sí, li puc treure sí, suc, no? Amb alguna imatge així una mica estranya, sí, sobretot són coses que veig pel carrer. De vegades inclús faig fotos perquè penso, potser ara no tinc temps, però d'aquí uns mesos doncs faré alguna història sobre allò, sí, imatges curioses del carrer. Per exemple, el teu últim llibre, que de fet ara en parlarem d'ell, Els amics, amb què et vas inspirar per començar a escriure Els amics? Doncs de fet, amb Els amics és un cas estrany, perquè el que em va passar és que em vaig quedar que no sabia què escriure. És una mica com autobiogràfic, perquè va d'un cargol que vol ser escriptor i no sap què escriure. I el que em va passar en aquest cas és que durant la pandèmia em vaig proposar escriure un conte sobre sobre quatre personatges. Una sargantana, un gripau, un cargol i una tortuga. I em vaig proposar això simplement perquè durant la pandèmia ens vam dibuixar a casa nostra, a la paret, aquests quatre personatges. I vaig pensar, va, doncs faig un conte. I la veritat és que com que va ser una cosa com tan tancada, amb aquests quatre personatges sí que em vaig quedar, doncs no em va venir cap idea. I llavors, bueno, doncs va ser una mica en plan, doncs va escriure una mica sobre tu, sobre aquesta falta d'inspiració, d'imaginació. O sigui que aquest conte és una mica diferent al tema de la inspiració comparat amb la resta de contes. En aquest cargol podem veure una mica de la Núria que en aquest moment no tenia idees sí, però que volia escriure. Sí. És una mica autobiogràfic d'una etapa que no tenia idees per escriure. Sí. No, està perfecte. De fet, vaig llegir també que hi havia un altre que vas veure, no sé si la teva filla o el teu fill fent la maleta i vas pensar en un nen que potser... Sí. Això va ser els nens eren petits i el meu marit i jo marxàvem de viatge i jo estava fent la maleta, teníem la maleta allà posada al terra i un dels meus fills es veu que no li feia massa gràcia que marxéssim i el deixéssim i me'l vaig trobar dins de la maleta, s'havia tirat la roba pel damunt, tot així com si fos un fetus i d'allà també vam treure un conte. Sí, d'una cosa tan quotidiana com diem sempre, vinga va, t'emporto la maleta al viatge. Sí. Pues, d'això també vas treure un altre conte. De fet, tot això estem veient il·lustracions perquè amb qui t'ajuda a fer les il·lustracions dels teus contes? Aquest conte, les il·lustracions, les ha fet la meva mare. Ah, home, que tot queda en família. Ha estat un regal perquè, a més, el vam fer durant la pandèmia. I, bueno, jo visc a Reus, però ma mare viu a Barcelona i també va ser com una manera molt maca d'estar en contacte perquè eren aquells mesos que no ens podíem veure. Jo li enviava per e-mail el text, el conte, i ella anava fent les il·lustracions, me les anava enviant per WhatsApp amb fotos. I va ser com una manera de treballar com tan atípica, no?, amb la distància, però la veritat és que va ser molt maco. I, bueno, i és el primer conte infantil que ella il·lustra, o sigui, tot plegat va ser com... Ha estat un regal fer aquest llibre juntes. En contacte sí. I també treballar en equip amb un llibre que hagués, bueno, de tots, una mica de tots de casa. Núria, qui és la primera persona que pot llegir els teus llibres? Qui és la persona de confiança que diguis, no sé si he de modificar alguna cosa, amb qui t'ajudes? El meu marit. Sempre li passo amb ell, sí.
perquè també li passo a amics, li passo a ma mare, o sigui, tinc com diversos lectors. El que passa que és curiós perquè, bueno, li passo a amics, però tinc uns amics que són com molt amics, en el sentit que tot ho troben bé i no són massa crítics, llavors no serveixen com a ajuda. I ma mare també, oi, oh, molt bé. I el meu marit és la persona més crítica. Molt bé, està bé, està bé. Això. Mira, sí. La Paula ens explicava abans amb una connexió que havia vist un noi que li demanava matrimoni a la seva nòvia per aquí, per la plaça, fa un moment. Ah, sí? Sí. Mira, doncs en un futur, exacte, si necessita algú que li sigui crític sí, amb segons quines coses, les parelles és veritat que solen ser bastant, bastant crítiques. De tots els teus llibres, Núria, amb quin et quedes? O és com si et preguntés pels teus fills amb quin, a qui prefereixes? Em quedo amb aquest, perquè sí, és l'últim i una mica per tot plegat del que dèiem, perquè va ser amb la pandèmia, ha estat amb ma mare, els altres no els havia il·lustrat, perquè tot això ma mare ha començat ara cursos d'il·lustració. Ma mare és gran i ha començat a fer cursos d'il·lustració i, per tant, és el primer que fem així juntes i em quedo amb aquest. Sí, sí. És a dir, més que res pel rerefons que té el llibre, perquè, com deies, és l'únic que és diferent de també tota la inspiració que tu tenies, tu tenies abans. És bonic, clar, és molt maco tot això. Sí. On el podem trobar i sobre què van els amics? Sobre què, bueno, ens has explicat un cargol que no tenia imaginació, sí, però... va d'un cargol que vol ser escriptor però no sap què escriure, té com les ganes de... I llavors els seus amics l'ajuden a explicar-li un munt d'històries, històries diferents. Però al final ell troba el tema que realment l'inspira i el motiva i que és l'amistat. I al final és un conte que va sobre l'amistat i sobre el fet d'escriure, la imaginació, la falta d'imaginació, el fet de poder escriure sobre el que ens passa a nosaltres, vull dir, com un recurs també. I per trobar-lo, Núria, on el podem trobar? Doncs a la llibreria Gaudí, a la Galatea, per internet, a través de l'editorial Persir, que és qui el va publicar. Tot i que sempre diem que si es pot comprar en una llibreria, en una botiga de proximitat, molt millor que comprar-lo per internet. Això sens dubte. Veiem els primers nens corrents per aquí, això vol dir que ja estan tots llestos i preparats perquè la primera entrevista que hem fet, hem parlat amb la Sílvia, que ella es conta contes, i li hem deixat tota aquesta estoneta del programa perquè preparés tots els seus traços. I em sembla a mi que la Sílvia ja ho té tot preparat per entrar a explicar els contes. Ara de seguida li pregunto, Sílvia, com ho portes això? Ja... Sí, sí, passa, passa lliurement. Ara li hem dit que podia passar per aquí davant. Passa, passa, tu mateixa. És el teu moment. Ho tens tot preparat, eh? Tot preparat. Molt bé. I tens aquí un munt de nens i nenes que han vingut a que els expliquis contes. El més important està aquí. D'acord? Molt bé, estupendo. Gràcies. Doncs et veiem. Conten i diuen, diuen i conten que hi va haver un temps on les pedres caminaven, on els arbres cantaven. Els pardals tenien dents i les bèsties parlaven. Conten i diuen, diuen i conten que en aquell temps hi havia un rei generós i just, estimat pel seu poble. I aquest rei tenia al costat una reina bonica i bufona i compartia la seva alegria i compartia el seu llit. I l'alegria es va fer més gran, i més gran, i més gran perquè el rei i la reina es van convertir en pares. Oh! I va néixer un nadó petitó, petitó i bufó, amb les galtes rodones com el sol. Un sol que avui s'ha amagat. Però aquesta alegria, sabeu, nens i nenes, de seguida va arribar la seva fi, perquè el nadó, el petit príncep, es va posar molt i molt malalt. I els metges del regne el van anar a visitar i no li sabien trobar un remei. Era una malaltia molt estranya. I el petit príncep, malalt, gairebé no sortia mai del seu castell. I, sabeu, el somriure del rei se'ls va esborrar i el somriure de la reina també. I la gent del poble plorava perquè l'hereu estava malalt. I el temps va anar passant. I el príncep no era fort. Sempre estava malaltís. Ai, sóc el príncep esquifit i estic molt malaltís. Els metges no saben trobar quina malaltia tinc i diuen que aviat em moriré i jo no em vull morir pas.
i el príncep plorava, el rei plorava, la reina plorava i el poble plorava. I va ser, aleshores, que va arribar una dona molt i molt gran, va arribar de molt i molt lluny i tenia el rostre ple de camins que dibuixaven la seva llarga vida. Els cabells blancs com la neu i l'esquena amb una gepa. Per què plores, príncep? Ai, ploro perquè estic molt malalt. Els metges no saben trobar un remei per a la meva malaltia i aviat em moriré. I aquella vella s'apropà i li digué: no et moriràs pas si trobes les tres taronges de la vida. Les tres taronges de la vida? On són les tres taronges que les aniré a buscar? Això jo no t'ho puc dir. Les has de trobar tot sol. I aquella vella va marxar sense dir adéu. I el príncep, tot i la poca salut que tenia, va dir: aniré a buscar les tres taronges de la vida. Així el meu pare tornarà a somriure, i la meva mare, i el poble també, i jo tindré una vida llarga, llarga, llarga. I va agafar l'espasa i va començar a caminar. I camina que caminaràs, un núvol gris i gras va tapar el sol. I camina que caminaràs, va començar a ploure i es va fer fosc. I tinc molt de fred i estic molt i molt cansat. I allà al bosc va veure una llum, segur que hi ha una caseta. I sí, va trobar un palau molt gran i va trucar a la porta. I la porta es va obrir. I sabeu qui va sortir? Va sortir una dona. Bona nit, príncep. Ai, sisplau, que em deixes entrar. Convida'm al teu palau. Estic molt malalt i tinc molt de fred. I aquella dona li va dir: no, príncep, no pots entrar. El meu marit és un gegant i si ensuma la teva oloreta, et menjarà. Ai, però si estic molt prim i tinc poca xitxa, sisplau, deixa'm entrar. I va insistir tant que li va deixar entrar. I el príncep, ai, i de sobte el terra va tremolar. Va tremolar tant que tot va caure al terra. Era el gegant. Ja sóc aquí. Ensuma olor de carn fresca. Un príncep. Me'l menjaré. No, sisplau, va cridar el príncep. No em mengis. He de trobar les tres taronges de la vida. No sé pas si les trobarà amb aquesta pluja. I el gegant va dir: doncs jo t'ajudaré. I va agafar el príncep, el va enlairar i va dir: lluna, tu saps on són les tres taronges de la vida? I què va dir la lluna? Va dir: no, jo no ho sé. Preguntem-li al vent. Cridem al vent? Vent, vine. I el vent va arribar i va dir: jo sí que sé on són les tres taronges de la vida. Ai, que em portaràs? I el príncep va pujar a cavall del vent i va deixar el príncep dins d'una cova. I el vent li va dir: dins de la cova estan les tres taronges de la vida, però has de tenir molta cura. Entra sense fer soroll. Doncs les taronges tenen un guardià molt perillós, molt terrible. És un drac. Ai, un drac? Ui, no sé pas si entrar-hi. Entro sí o no? Sí? Diem: entra, príncep, sigues valent, ben fort. Entra, príncep. Sí? Entra o no entra? Sí? I va entrar el príncep, però abans d'entrar el vent li va dir: agafa les taronges
i les talles per la meitat i de dins sortirà un colomet. Agafes aquest colomet, que et donarà força per guanyar el drac. Oh, sí! I va entrar. I el príncep va veure... Oh, les tres taronges de la vida! Oh, són aquí! Les he trobat! I quan va agafar la primera taronja, el seu cor va fer... Pum, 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 pum. La va dividir per la meitat. Oh, va sortir un colomet màgic. Oh, i no el va poder agafar. Agafaré la segona. Ui, i el cor feia... Pum, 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 pum. Ai, sí! La va dividir per la meitat i... Oh, ha marxat. Ui, i va agafar... La tercera taronja de la vida, la més important. La va dividir per la meitat i va sortir un colom. El va agafar? Sí? Sí, el va agafar. I va cridar ben fort. Colomet, colomet màgic, dona, dona'm força per vèncer el drac. I el drac es va despertar? Sí o no? I tant que es va despertar. I el drac enfadat va dir... Ah! Qui m'ha pres les tres taronges de la vida? Oh! I el príncep va dir... Jo! Tu, príncep esquifit? Sí, jo! I el drac volà s'apropà al príncep... Oh! Creieu que se'l va menjar? No! Doncs no, el príncep va enlairar l'espasa i què creieu que va fer amb l'espasa? Oh, li va clavar el cor. Oh! I el drac? El drac va caure ben mort al terra. I el príncep va pensar... Oh! Sí que és fàcil això de vèncer un drac. Oh, però, ui, nens i nenes, fixeu-vos. Oh, oh, té un collaret que brilla. Oh, és un collaret d'or. Oh, segur que és un collaret màgic. Sí, i em portarà bona sort. Sí, el collaret del... Oh. I el collaret va caure al terra i es va trencar en mil bocins. I els bocinets van començar a enlairar-se, enlairar-se, enlairar-se i es van convertir, sabeu en què? En una princesa. I la princesa, en veure el príncep, el cor li va fer... Pum, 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 pum. I el príncep, quan va veure la princesa, també va fer el seu cor... Pum, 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 pum. La princesa li va oferir la mà i li va dir... Príncep, príncep, m'agafaries de la mà? Podríem marxar plegats d'aquesta cova. I el príncep va agafar ben fort la mà de la noia i el cor... Pum, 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 pum. Oh! I li va dir, saps què? Ara tinc un cor que batega molt ràpid i molt fort i que viurà molts i molts anys, no per fer la guerra, ni per conquerir terres, ni per vèncer dracs, un cor que només t'estimarà. I conten i diuen, diuen i conten, que agafats de la mà, el príncep esquifit, que ja no ho era, va marxar d'aquella cova i va tenir una vida llarga, amb molt d'amor, amb aquella princesa que era un collaret d'or. I conte contat, aquest conte de tres taronges ja s'ha acabat. Un fort aplaudiment! Oh, fixeu-vos! Tres taronges màgiques, tres taronges que han donat la vida a un príncep esquifit i que ha aconseguit vèncer el drac amb l'ajuda del gegant, amb l'ajuda de la lluna i amb l'ajuda del vent. I espero que us ho hagueu passat molt i molt bé. Un petonet dolç com la mel. Adéu! Adéu, adéu!
Ja està. Moltíssimes gràcies, Sílvia, sobretot perquè ja ho han pogut veure els espectadors, que ha començat a ploure, que el sol i els núvols que hi havia abans ja no són els mateixos i que ara sí, bueno, els nens i nenes s'han començat a mullar una miqueta, però ara estan aquí interactuant amb la Sílvia tranquil·lament, que els està ensenyant el drac i que, tot i mullar-se, s'han quedat aquí. I, Paula, tots voldríem espectadors així, eh? Que tot i que comenci a ploure, no es moguin. Espectadors fidels. Fidels, molt fidels. Que no es mouen de lloc encara que caigui la tempesta. El chapuzón de l'anyo. Paula, ha estat molt bé, no? Bueno, tot i aquest final, que a veure, és que... Hem començat bé, però... Això, que ens ha permès el temps fer un especial com volíem aquí a la plaça Mercadal i amb solet, menys al final que ha plogut una mica, però ara ja no torna a ploure. Aguantarà, esperem que sí. Han caigut aquestes quatre gotetes de rigor que havien de caure, esperem que sí, han caigut aquestes quatre gotes, que ja no en caiguin més. T'ho has passat bé, no? Moltíssim, la veritat. Hem gaudit juntes d'aquest primer Sant Jordi a Canal Reus per les dues, que esperem que no sigui l'últim, i moltíssimes gràcies a totes aquelles persones que ens han acompanyat des de casa, també fidels, a veure'ns en aquest especial de Sant Jordi, on per fi, després de tota la pandèmia, hem pogut tornar en aquesta plaça Mercadal. Mil gràcies, Paula, i mil gràcies a tothom. Bon Sant Jordi. Bona diada.